Jiménez, assistiren, entre altres, el governador civil de Castelló, Joaquín Azagra, fill de Paterna, i el governador civil de València, Eugenio Buriel. Avui nos visita a l'estudi Maria Salvador, reina de les festes de Paterna, i el clavari major Ramon Martínez Andreu. Benvinguts al programa. Senyor Martínez, costa molt d'organitzar unes festes com les de Paterna? En principi, són unes festes molt costoses, però com tenim un any per a preparar-les i tenim temps molt dilatat, realment, poquet a poc se van fent i amb la col·laboració de tots, arriba el mes d'agost i se fan unes festes dignes del nostre poble. Maria, quina sensació te va produir l'acte del divendres passat com una protagonista? Fue fantástica porque el decorado era estupendo, contamos con la colaboración de Antonio y el acto fue muy emotivo. Si vos pareix, anem a veure les imatges d'aquell acte que va tindre lloc el divendres per la nit i anem a comentar-les, com va succeir, com se va produir, en què consisteix aquest acte. Este acte és, com el seu nom diu, la representació de la reina de les festes. Se fa un mes abans de les festes, que se fan a partir del dia 18 d'agost. I, com ha dit Maria, és un acte molt emotiu perquè se presenta la nova reina al poble. Ahir tenim unes imatges del governador. També aprofito aquest moment per donar les gràcies al governador per haver tingut l'amabilitat d'acompanyar-nos i també al nostre paisano, el governador de Castelló, Joaquín Azagra, que també tindrà l'amabilitat d'acompanyar-nos i acompanyar les seves senyores. Verdaderament, l'acte en si va ser un acte molt emotiu perquè estava tot el poble, estigué tot el teatre completament ple i realment queda la cosa, francament, satisfactoria para tots. María, estamos viéndote ahora en imágenes como recién proclamada reina de las fiestas de Paterna. ¿Cómo se elige a la reina de las fiestas y a las damas que también te acompañan? Pues hace unos meses en el ayuntamiento se reunió toda la corte y en la elección se eligió a la reina. O sea que es un sistema democrático, se podría decir. Tú eres de Paterna, ¿no? Sí. En estos momentos es la reina del año anterior que te está imponiendo la banda. ¿Y luego pasa a ser dama? No. Su reinado dura un año y cuando se acaba... Con este acto es el primer acto oficial que se celebra en Paterna, ¿no? Efectivament. Y después, ¿cuándo comienza la fiesta? Les festes comencen en la segona quinzena de juliol, dic d'agost, perdó, i són unes festes que es comencen en el pregó que fa l'alcalde, la reina i jo, i posteriorment són els jocs florals que es fan el Sant Demà, i este any és la 10a edició i tenen una importància aquests jocs florals, en fi, per la quantitat dels premis, que donen 600.000 pessetes, pense que és un dels més importants d'Espanya. Després ja posteriorment ja entrem en les festes en altres classes d'actes que entren al cas. Si li pareix, ja tenim en imatges el mantenidor, el discurs del mantenidor, que enguany ha sigut un valencià universal, Antoni Ferrans. Si li pareix, anem a escoltar-lo. Com si fossin germans. O millor, perquè moltes vegades se diu a fulano el vull, a un amic, el vull com si fos un germà. No, el vull com un amic, que ser un amic és una cosa molt important. Doncs a mi tots som amics entranyables. No només els fills de Paterna, perquè jo me recordo quan era xicotet, que sempre que feia algo mal dient, serà un foraster. Avui, en Paterna, no hi ha forasters. I si hi ha algú que ha vingut de fora a viure a Paterna, jo, com a paternero, com a fill de Paterna, li dono les gràcies en tota l'ànima per haver elegit el meu poble per formar un hogar i per donar fills que honren a Paterna. Així que quan jo diga paterneros, paterneros són tots els que viuen en Paterna. I uns altres que no viuen en Paterna, desgraciadament per ells, però que la porten dins del cor. Els que tingueren que anar-se a ser forasters en un altre puesto, en l'estranger. Perquè jo no sé què passa a este poble, que els que són fills d'ell, diguem, jo soc paternero, com si diguérem, soc el duque de Paterna, tenim un orgull de ser paterneros, però és que els que venen ací i es comencen dient, jo soy de Paterna, estan
tan honrats com nosaltres de ser de Paterna, i els que se'n van, ixos no s'olviden mai de Paterna, vos se puc jurar. Jo, entre una altra població que va ser Venezuela, allí hi havia una companyera, una examiga de teatro, d'ací, amiga per tota la vida, però companyera de teatre, d'ací, que era Amparín Cabeza. Tot el dia estava parlant de Paterna, i tot el dia estava parlant dels coets, i tot el dia estava... Ella no en tirava mai de coets, però per ella era com una oració, un coet. I estava parlant de quan fèiem teatre, en este teatre, que vaig començar jo, i Paterna està sempre flotant en qualsevol que ha viscut en Paterna. I sabeu per què? Però jo estic segur que és perquè hi ha un negret en una capella, un moreno, el Cristo de la fe, que mos uneix a tots els de Paterna, perquè és com si fora la levadura de la convivència d'este poble. Este poble ha sabut sempre conviure sense diferències socials, junts en una cosa molt important, que és la festa del Cristo, perquè cada any fa que totes les classes socials i diferències econòmiques se perguen i agarren els senyors de Paterna o forasters i es comencen a disparar coets i diuen, bueno, això no és fer-li festa al Cristo. Com que no és fer-li festa al Cristo? És que, a més, al Cristo, aquesta gent, els meus creients, van a la capella, li recen, li demanen, li agraeixen. Els menys creients, a lo millor el veuen passar i els impressiona el negret este nostre. I d'alguna manera, en el subfondo, sempre demanen algo que volgueren, o si no donen les gràcies, per almenys demanen algo. Però és que el que no se donen compte és que molts d'estos que no són creients van, i que no van a la professó el dilluns, però en canvi van anar a la professó el diumenge per la nit, que és la professó del passacany en coets. Jo sempre que l'he vist des de xicotet, sempre m'ha paregut el passacany en coets la millor professó que li se pot fer al Cristo. Millor que en ciris, perquè és com una explosió de color, de calor, de vida, el coet, i a més és com volem dir, nosaltres la pólvora no la gastem pa odios ni pa guerres, nosaltres la gastem per resar-li al Cristo de la fe. Bé, i a l'estudi avui no sols tenim a la reina i al clavari major, sinó també al seu mantenidor, Antoni Ferrandis. Benvingut. Ben hallats. Antoni, per a un professional com a tu, no? Ha sigut difícil fer un paper de mantenidor? Bueno, la veritat és que la primera vegada que jo faig un discurs que no sabia ni per on es començar ni per on acabar. Però el pare de la reina és un amic meu entranyable, i jo estic orgullós i envejós d'aquest amic, perquè difícilment se pot superar a aquesta dona la humanitat, la classe i la senzillesa que té Fina Cardo, la mare de la reina. Per tant, la reina s'ho mereixia. La xiqueta és com si fos neboda meua. La veig poc, perquè jo estic molt en Madrid, però jo sabia que de raça li ve al galgo i que se mereix ser la reina de Paterna. Entonces me parlaren a mi de que jo parlara de la xiqueta, de que parlara de les festes, jo vull molt a Paterna, com a natural. Vull molt a la xiqueta, la vaig veure i vaig veure que la xiqueta representava bé la dona guapa de Paterna i bona, i per això m'atrevia a parlar el que se m'ocorri. Ara vostès posen la crítica. Bueno, Antonio... Li donarien un Òscar per la seva actuació com a mantenidor? Per supost. Antonio és tot en Paterna. O sigui, Antonio és una persona que la volem molt, crec que ell ho sap, però verdaderament és un home que és tan humà, és tan bona persona, per què no dir-ho, que se guanya el poble ja tots els dies que ve per Paterna és algo impossible, o sigui que és una persona molt humana. Consiguió emocionarnos a todos y hizo el acto entrañable. Pues a mí me emociona
desde luego un homenatge que va recibir del meu poble que no l'oblidaré mai. Quan me nomenaren en l'escenari va veure tot un poble, bueno, quasi 1.000 persones aplaudint-me de peu i me proposí no plorar i no plorí, però me costava un muntó perquè va ser un homenatge meravellós. I després hi havia una altra cosa que m'emocionava i és que, bueno, tinc que parlar d'ella perquè la vull molt, la mare de la xiqueta, Fina Cardo, per cert, la fornereta de la plaça d'Espatos de València quan era fadrina, veure-la en els ulls lluents mirant a la seva xiqueta qualsevol moviment que feia, jo me pareixia que era un prèmit enorme que Déu, el Cristo, li havia donat aquesta nit, de veure a la xiqueta més xicoteta d'ella siguent reina de Paterna. Antoni, tu has nascut en Paterna i a banda de la festa, que imagina que tens un sentiment fort, ha influït d'alguna forma també en la teua professió? Bueno, jo soc actor per Paterna. És a dir, jo començo en el col·legi com tots una funcioneta, després en la Penya La Fam va fer una funcioneta també, després hi havia una companyia important allí, Germán Montaner, i un grup de gent molt important que jo treballé, havia una diferència d'edat, però jo treballava amb ells, i després formaron una companyia que se deia la companyia Cuello Duro, que dirigia jo, y yo tengo de apodo Coto. Entonces, el tío de la xiqueta, Rafael Salvador, per exemple, anunciava els programes dient Companyia Cuello Duro, director Toni de Cot, que era molt graciós, i ahí començà l'afició. I pensava tota la vida que acabaria la meva afició pues, treballant en Paterna, en quan, però se m'ocorrí fer-me professional i me va ser fàcil. Me va ser fàcil perquè els mediterràneos, entre diverses virtuts que tenim, per què anem a enganyar? Està la de ser persones prou sensibles, sensuals, brillants, i entonces aquesta professió d'actor no sé, és prou fàcil. Per una altra banda, com som fills o nets de llauraors, tenim aquesta cosa senzilla d'expressar els sentiments d'una manera molt directa. I això és molt important perquè el públic se cregui els personatges que fem. Per què no parlem un poc d'aixòs records a Paterna, dels teus inicis? M'imagino que el senyor Martínez també els conegava, no? Soc un poc més jove, però verdaderament he oït moltes coses dels coments d'Antonio i realment són d'admirar. Pues en Paterna, davant de la companyia esta que diu Germán Montaner, treballava Núñez i López, era gent molt més major que jo, i la Penya La Fam, que eren els amics de mucho más major, quan formaven la companyia Cuello Duro, que és la que podíem dir ja professionalment, bueno, professionalment no, amateurs, però que ja fem nosaltres per nostres comptes coses importants. En el tío de la xiqueta, que era el galán guapo, perquè no he fet mai de galán guapo, com comprendreu, pues, y Zanón, y Vicente Cardona, del que estrenarem una obra que escrigué entonces, que sería Recuerda lo que me debes, El Retoret, Amparín la Rubia, que está en el coll, Amparín Cabeza, que era una de las primeras figuras que está en Venezuela, Fina Agustí, que avui té una botiga en el poble. Era gent que si s'hagués dedicat professionalment, pues segurament estarien millor col·locats que jo, perquè treballaven tots al mateix estil, poc més o menys, i ells damunt eren guapos, jo no. Però, clar, naturalment, cada un s'estigué en el seu ofici i se dedicà a lo seu, i a mi tampoc se m'havia ocorrit mai fer-me actor. El que passa que als 29 anys vas veure un poquet difícil de porvenir i me n'ania al teatre, però pensant estar un estiu per ahir i tornar. Antonio, quan parlant antes del discurs, estaves parlant del discurs, que han sentit que has dit la paraula passacalle de coets. Sí. Falta un poc a la festa. Jo tinc entès que les cordaes a Paterna que són famoses, no? Bueno, la cordada paterna és la més important del món. Així de senzill. Perquè, jo te diré, si les cordades se fan en València només i la millor cordada de la regió és la de Paterna, està clar que és la millor cordada del món. Però el passacalle en coets, això que he dit jo que era com una professor, és veritat. Per mi és molt més impressionant encara que l'acordar, que hi ha que veure la quantitat de gent que va en el coet llarguíssim, com si fos un cine de festa major, com si fos un rito l'esperant el coet, i van dones també,
I el millor homenatge que li pot fer a una amiga o una dona o una persona que vols és dir, tira este coet que porte. Jo crec que no me queda curt al dir que és una oració al Cristo, és una oració de comunitat, una oració d'amor, una oració de fe. I jo volguera que eixa fe i eixe amor per el poble se fera tot un bloc per tindre l'esperança de que el poble va anar avant. I si el poble va avant, col·labora en València que vaig avant, i lo del himne nostre, però no fer anar noves glòries a Espanya. Que em pareix que està un poquet de modè, això, però jo me pareix que el millor que pot fer una comunitat, una regió, una autonomia, el que siga, és cada un administrar-se, però unir-se per fer una Espanya important, una Espanya que necessitem tots, viure en comú i tirar avant del carro. Antonio, ens agradaria seguir parlant perquè veiem que ho sents molt de Paterna, seguir parlant de Paterna i de València i de la comunitat valenciana en definitiva, però el temps ja quasi tenim que dir adeu. Però avui anem a tancar el programa precisament en imatges de Paterna i ens agradaria que fora Antonio Ferrandis qui tancara el programa avui. Bé, d'acord, pues mira, en nom dels clavaris, de Santic Cristo de la Fe i Sant Vicent Ferrer, i en nom de la reina, jo vos invito a que migueu a Paterna i sabreu el que és alegria de viure, perfum de pólvora, festa de moros i cristians, que ja la tenim també en Paterna, i molt important, hi ha 9 filers ja, cabalgates, festa que vos espera per donar la benvinguda i que ho passeu molt bé. Hasta el mes d'agost.